Hola, sóc la Lali, una de les coreògrafes de La Clica, i ara us ensenyaré els moviments per ballar la cançó Festa Major. Faré mirall. Això vol dir que heu de moure la mateixa part del cos que jo mogui, com si us estiguéssiu mirant a un mirall. Som-hi! Comencem pels moviments de la tornada. Allargarem la mà esquerra i amb el dit de la mà dreta picarem al mig del palmell de la mà esquerra i farem avui és festa. Avui és festa. 3 vegades. D'aquí, mà dreta surt, mà esquerra. Festa major. Festa major. Seria avui és festa, festa major. Seguirem dient, allargant mà dreta i fent vine a la festa. Vine a la festa. També 3 vegades. I torno a fer festa major. Per tant, seria avui és festa, festa major. Vine a la festa, festa major. Això ho repetim i l'última vegada diem que avui és la festa major i allarguem braços amunt. És important que obrim els dits de les mans. Fem veure que són focs artificials de la festa major. Per tant, tot seguit seria avui és festa, festa major. Vine a la festa, festa major. Avui és festa, festa major. Vine a la festa, que avui és la festa major. Just després de la primera tornada ve una part instrumental molt seguida. I aquí picarem amb les mans a les cuixes i amb les mans al davant. I farem dreta, esquerra, pico de mans. Dreta, esquerra, pico de mans, dreta, esquerra, pico de mans, dreta, esquerra, pico de mans. Sí, aquí ens imaginem que som els tabalers de la festa major. 1, 2, fort, el clap. 1, 2, piquem de mans. 1, 2. Això amb el temps de la música. Provem amb la música. La segona tornada és igual que la primera, però just després hi va un tros instrumental més llarg. Acabarem la tornada, la segona tornada, i d'aquí baixarem en 8 temps, pujarem en 8 temps i tornarem a baixar en 8 temps. És important que ho fem totes a la vegada i utilitzant tots els 8 temps, ni anar més ràpid ni més lent. Farem que avui és la festa major i començarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I pujarem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fins ben amunt i torno a baixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Això és per imitar els correfocs quan ens demanen que ens ajupim i quan ens demanen que ens aixequem. D'acord, estarem aquí. Hem baixat, hem pujat, hem tornat a baixar. I aquí ens esperarem a que la solista canti o reciti unes frases. Quan diu és la meva festa la millor del món, hem de començar a pujar, a pujar, a pujar, a pujar, perquè torna la tornada. Avui és festa, festa major. Anem a provar amb música. Va vine a la festa és al carrer. Avui és festa.
al cel. Guspires escupen les bèsties de foc. Matinades eternes espertant a tothom. Somriures que brollen per tots els racons. Perquè amigues i amics, aquesta és la festa, la gran festa. La que esperem tot l'any. La que ens treu al carrer. La de petits i grans. La nostra festa, la millor del món. La que mai et pots perdre. La festa major! Avui és festa, festa major. En l'última tornada farem el mateix, però al final l'aguantarem i farem un tancament amb la música. D'aquí farem que avui és la festa major, mantindrem els braços amunt i farem un tancament que fa xan, xan, xan. Sí? 3 cops a dalt, davant i a baix, obrint les mans, com hem estat obrint per fer els focs artificials, igual, però a dalt, al mig i a baix. Provem amb la música.